Pel delegat del govern espanyol a Tarragona, no aprovar la pròrroga de l'estat d'alarma en la línia d'altres països europeus era una barbaritat. El tortosí Joan Sabaté nega un afany recentralitzador darrere la unificació de competències, sinó una unitat d'acció. Si compartimentem les decisions i cadascú pren una decisió, ho estem veient el que passa als Estats Units, per exemple, no? Que hi ha uns estats que sí, els altres que no, la gent s'està movent i no paren d'augmentar les defuncions, no? Per tant, aquesta unitat d'acció i aquesta unitat de decisió en l'autoritat competent, que és el govern d'Espanya, és absolutament imprescindible. El subdelegat del govern espanyol creu en l'etapa post-coronavirus que s'ha d'incentivar l'economia amb intervenció pública i assegurar mecanismes de protecció i cohesió social. No critica que Catalunya opti per una desescalada per regions sanitàries, sinó per províncies, però alerta que pot suposar una limitació de moviments més gran. Està bé que es pugui fer segurament a Catalunya per àrees sanitàries, no seria el que digui que no, però només apunto una reflexió també. Vol dir això que la nostra capacitat de mobilitat serà menor. Per exemple, la gent de Móra la Nova, dels Masos, que molts van a buscar serveis, no a Tortosa, sinó a Reus, tindran dificultats per a moure's fins al que és el seu centre de serveis tradicional, si es fa per àrees sanitàries. Sabaté defuig de polèmiques polítiques i nega les acusacions d'operació de maquillatge, la neteja que va fer l'exèrcit de les comissaries de la Policia Nacional a Tortosa. En tots els respectes, me sembla una absoluta tonteria. No sé quina operació de maquillatge. Les forces armades estan actuant, les nostres forces armades estan actuant arreu del país, allí on se'ls demana, no han anat allí, no se'ls ha demanat, i en aquest cas la direcció provincial, el comissari principal de la Policia Nacional de la província de Tarragona va demanar la desinfecció de les tres principals comissaries i seus del DNI que tenen, és Tarragona Ciutat, perdó, Reus i Tortosa, igual que ho han estat fent a residències de la tercera edat o han estat fent en determinats equipaments urbans, a petició dels propis ajuntaments. Fa pocs dies van desinfectar el Col·legi d'Advocats i de Farmacèutics que comparteixen seu a Tarragona a petició dels mateixos. Per tant, no hi ha cap operació estranya aquí. Van vindre, van fer la seva feina i van tornar a marxar tranquil·lament. Represes al Delta, les obres d'emergència del temporal Glòria espera que estiguin enllestides al juny. Confia també que el Pla Delta sigui una realitat a la tardor.